Dins de l'apartat social, podem arrossegar el menú fins a arribar a l'element Notícies. Aquí podem accedir a informacions de premsa actualitzades del nostre interès. Des del text podem anar també a la web de la font original. Podem qualificar les notícies que ens han agradat prement el botó del símbol de l'estrella. Al menú de l'apartat superior podem trobar els filtres per tal de veure només les notícies d'un tema concret.